Un garrotxí està treballant en el llançament d'un satèl·lit de l'Agència Espacial Europea. És l'astrofísic Santi Roca Fàbrega. Fa unes setmanes es va aprovar el projecte que té com a objectiu conèixer millor els forats negres i que està previst pel 2030. Hola, bona nit, benvinguts a les notícies. De seguida ho veiem. Abans, però, l'actualitat d'aquest dimecres 28 de desembre també passa per altres temes. L'Ajuntament d'Olot reconeix que els olotins es mereixen una oficina d'atenció ciutadana molt millor. L'equip de govern admet que l'espai que ocupa els baixos de Can Joanetes no és l'adient per dimensions i falta d'intimitat. La nova oficina situada al Firalet havia de ser una realitat aquesta tardor, però encara s'està adequant. El nou local social dels Almogàvers Garrotxins, situat a la plaça Mora, ja ha estat inaugurat de manera oficial. L'acte, celebrat divendres, va reunir socis de la penya de tota la província i representants del Barça. L'espai ja es va obrir durant les festes d'altura en forma de preobertura i ha anat agafant rodatge des de llavors. La Unió Esportiva Olot rebrà el Futbol Club Barcelona per segona vegada aquest any. En aquesta ocasió serà el Barça Atlètic de Rafa Márquez qui visitarà l'estadi en un partit amistós en benefici de Càritas Garrotxa. El partit s'havia de jugar a l'estiu com cada any, però es va aplaçar pel mal temps. Com els dèiem fa un moment, l'astrofísic Santi Roca està treballant en el llançament d'un satèl·lit de l'Agència Espacial Europea. Fa unes setmanes es va aprovar el projecte que té com a objectiu conèixer millor els forats negres i que està previst pel 2030. Un garrotxí està des de fa anys a l'elit de la ciència. Santi Roca Fàbrega està immers en dos projectes dins el món de l'astrofísica a nivell internacional. Actualment coordina un grup de científics d'arreu del món que tenen com a objectiu unir maneres de fer simulacions de comportament de l'univers per tal d'entendre millor la formació d'aquest últim. Aquestes simulacions intenten reproduir el que en milions d'anys ha estat la formació de l'univers. La idea era juntar coneixements de tots els grups i unificar processos de treball. Jo el que vaig començar a fer el 2015 és posar junts tots aquests grups de simulacions i parlar tots junts i intentar fer la mateixa simulació del mateix objecte tots alhora per veure les semblances i les diferències. I ara, justament, després d'aquests 5 anys de treball, hem aconseguit tots els grups internacionals que treballen en simulacions asseure'ls en una taula i fer aquests projectes junts. Jo sóc el coordinador d'aquest projecte internacional. Santi Roca explica que aquestes grans investigacions suposen en el dia a dia avantatges pels ciutadans i fins i tot en posa exemples. Es desenvolupen tecnologies que s'acaben poguent aplicar per al dia a dia de la humanitat. Per exemple, les càmeres que porteu tots ara sobre els mòbils es van desenvolupar originalment per fer investigacions astrofísiques. Si no hi hagués hagut investigacions astrofísiques, no hi hauria hagut la necessitat i no s'haurien desenvolupat les càmeres. Un altre dels exemples, l'internet, es va desenvolupar en el context no d'astrofísica, però sí en el context de la ciència, no? En el context de la física. O fins i tot, el superordinador que porteu vosaltres ara a la butxaca, ningú hauria somiat fa 10 anys portar un mòbil que et pot fer càlculs que podíem, abans necessitaves un superordinador per fer-los. Doncs el desenvolupament de la supercomputació en part es dona perquè hi som gent que estem intentant fer grans supercomputacions com són la de la formació de l'univers. Segons aquest astrofísic Garrotxí, molt probablement els propers avenços tecnològics, fruit d'investigacions com les que fan científics com ell, ens portaran a tenir, per exemple, telèfons mòbils més potents, més ràpids i més petits en un futur. Santi Roca també treballa en un altre projecte. El 2 de novembre d'aquest any, l'Agència Espacial Europea va aprovar un projecte en el qual es treballa pel llançament d'un satèl·lit a l'espai l'any 2030. Que per primera vegada un grup liderat per 5 científics espanyols podria llançar un satèl·lit que es dedicaria justament a intentar descobrir què és això de la matèria fosca que us he parlat. ¿Vale? És una matèria que domina l'univers i que no sabem el que és perquè no es pot veure. Només atrau amb força de gravetat, no la podem veure amb llum. Llavors nosaltres ens han aprovat aquest satèl·lit, ara estem en la fase de que el 2025 hem de demostrar que serem capaços de fer els descobriments científics que hem dit que podríem fer amb aquest satèl·lit i el 2030 el llançarem. Llavors jo estic com a part de la coordinació científica del satèl·lit que es diu Arrakis. Es calcula que actualment només es coneix un 5% de la matèria i energia de l'univers i conèixer com és exactament la matèria fosca podria obrir les portes a tenir més coneixement sobre el que som i d'on venim.
I parlant de projectes, aquest mateix matí hem sabut que el govern espanyol es compromet a fer arribar l'AVE a la Garrotxa l'any 2035. El Ministeri de Transports i la Generalitat han signat un preacord impulsat per la bona acollida del projecte Tren Tram Olot-Banyoles-Girona. El que havia de ser una reunió institucional rutinària entre Ministeri i Conselleria s'ha convertit en un gran projecte de país. I és que aquest matí sobre la taula hi havia un projecte impulsat des de la Garrotxa, el del Tren Tram. S'havia posat com a exemple de sostenibilitat i acceptació ciutadana i aquesta bona acollida s'ha volgut rubricar ja amb un acord que ha agafat forma molt ràpidament. La plataforma del Tren Tram va proposar en la seva darrera trobada que la infraestructura resseguís el traçat de l'A26. Això dona les condicions perfectes per fer-hi passar a la vegada una via ampla que permeti un tren d'alta velocitat. La futura estació de l'AVE enllaçaria amb la de Figueres-Vilafant i estaria situada a Begudà o als terrenys de l'antiga estació d'Olot. Olot Televisió i Ràdio Olot ha pogut parlar amb la persona que a partir d'ara liderarà el que serà la plataforma en favor de l'alta velocitat als Pirineus. Tindrà seu a la Garrotxa. Bueno, volem recuperar el tren d'Olot i no només portar-lo fins a Girona, sinó que també volem fer línies fins a Barcelona i Madrid. I la primera estació d'aquí a Olot estaria a l'antiga estació d'Olot, ja que volem tornar a donar vida a aquest espai. Doncs sí, sí, comparem el projecte amb la variant d'Olot, perquè hi ha molta polèmica i creiem que la variant comportaria, per exemple, molta contaminació atmosfèrica i acústica, i portar l'AVE a la Garrotxa minimitzaria aquests aspectes. A més, és una solució que creiem que arribaria molt més aviat que la variant. El document, al qual ha tingut accés Garrotxa Digital, serà públic a partir d'aquesta mateixa tarda. L'Ajuntament reconeix que els olotins es mereixen una oficina d'atenció ciutadana molt millor. L'equip de govern admet que l'espai que ocupa els baixos de Can Joanetes no és l'adient per dimensions i falta d'intimitat. La nova oficina situada al Firalet havia de ser una realitat aquesta tardor, però encara s'està adequant. La imatge de llargues cues de ciutadans esperant a les portes de l'oficina d'atenció al ciutadà de l'Ajuntament d'Olot són una constant estiu i hivern. Aquestes condicions van portar l'equip de govern a buscar una nova ubicació a pocs metres de Can Joanetes. El consistori va adquirir uns locals molt amplis al Firalet, on anteriorment hi havia hagut una entitat bancària. Aquest espai es volia posar en funcionament durant el 2022, però no ha estat així i, mentrestant, l'oficina continua oferint un servei més aviat pobre. Jo sí que veig a l'estiu, quan no hi ha cap arbre i no hi ha res, veig les cues de la gent a fora de l'oficina, a fora de l'Ajuntament, fent cua, plogui, faci sol, faci el que faci, per entrar en aquest Ajuntament i ser atesos en l'OAC o ser atesos a l'oficina d'habitatge. Per tant, la necessitat existeix, és real. Vull dir, és allò, surts al balcó i veus una cua de gent allà parada en el sol, sense cadires, sense res, realment és una necessitat. En l'últim ple de l'any, celebrat dijous passat, l'equip de govern va assegurar que l'atenció a la ciutadania ha de ser una prioritat i, per tant, s'ha de dotar dels màxims recursos. Un problema que també és extensiu a l'oficina d'habitatge. I no els estem atenent bé, no només perquè de vegades s'han d'esperar a fora, perquè el servei previ d'atenció no s'està prestant d'una manera correcta, és una manera, jo crec, que no és prou respectuosa amb la ciutadania, es necessita més espai, i un cop estem atenent el ciutadà, també es necessita intimitat, cosa que el servei actual no permet. I això és tan extensiu tant per l'Oficina d'Atenció Ciutadana, com també ho és per l'Oficina d'Habitatge. Durant el 2021, l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, situada als baixos de l'Ajuntament d'Olot, va atendre més de 22.000 persones i es van realitzar gairebé 24.000 tramitacions. I al primer pis del consistori, l'Oficina d'Habitatge va atendre 25.700 ciutadans. Són un miler més que el 2019 i gairebé 3.000 més que el 2018. I després hi haurà un altre element que incorporarà aquesta oficina, que serà el de la possibilitat de que els ciutadans que així ho vulguin disposaran d'un assessorament personalitzat perquè ells puguin fer-se els tràmits online. És a dir, que hi haurà també un espai d'aprenentatge, que també és un aspecte que no existeix i que tampoc pot existir el dia d'avui perquè tampoc hi ha l'espai per poder-ho fer. El pressupost del 2022 ja contemplava una partida de 147.000 euros per la creació de la nova oficina d'atenció al ciutadà. Jordi Güell ja ha avançat, però, que aquest import variarà perquè la idea inicial ja no s'adapta a les necessitats del moment.
L'aigua es converteix en la gran protagonista del Gran Circ de Nadal de Girona. Durant els 4 dies de funcions s'utilitzaran 120.000 litres que reaprofitaran un cop finalitzin. Aquest dimecres segueixen les funcions que van començar dilluns i que acabaran aquest divendres al pavelló de Fontejau de Girona. Des de l'organització esperen arribar als 20.000 espectadors. L'escenografia d'enguany del Gran Circ de Nadal de Girona gira a l'entorn de l'aigua, que és present en cadascun dels 12 shows que s'han programat. Al mig de la piscina del centre de la pista hi ha una plataforma on es fan les actuacions. Dins l'aigua hi ha dues plataformes més, que pugen i baixen segons la necessitat de cada espectacle. I tot va acompanyat amb multitud de fons, que s'encenen amb més o menys potència segons requereixi cada moment, i que segueixen el ritme de la música. Un dels números que es podrà veure en aquesta edició és el Corró de Vladimir Herofeev. Un altre de les artistes internacionals que actuaran al pavelló de Fontejau de Girona és Aldana Abdullayeva, que mou una desena de hula hoops amb el cos i ho fa sobre una bola gegant de discoteca i envoltada d'aigua. Sí, heu de pensar que realment calen 3 dies per muntar aquesta pista. És una pista que ocupa 3 trailers, que arriba directament de Budapest i que han calgut 6 camions cuba, camions cisterna, per omplir-la. En total hi caben 120.000 litres d'aigua i que l'aigua, la seva presència escènica, es tradueix d'una banda en pluja artificial i de l'altra banda especialment en fonts sincronitzades. Fonts sincronitzades amb color, però fonts sincronitzades també amb la música de cadascuna de les 12 atraccions interpretades per 28 artistes que arriben de 8 països en un espectacle de 2 hores que oferirem única i exclusivament durant 10 representacions improrrogables en el pavelló de Girona Fontejau. El cartell d'aquesta 9a edició del Gran Circ de Nadal de Girona compta amb 28 artistes que actuen damunt dels 120.000 litres d'aigua que conté la piscina central. Per omplir-la s'ha utilitzat un camió cisterna que ha traslladat a Fontejau aigua de la xarxa pública. Segons Genís Matabosc, un cop s'acabi el circ, tota l'aigua es portarà a la depuradora perquè es pugui tornar a fer servir. Sí, el Gran Circ de Nadal de Girona enguany precisa d'aquests 120.000 litres d'aigua que actuen tot. És evident que estem en un moment on l'aigua és un valor especialment preuat i que cal protegir, i per aquest fet el que hem fet és tota l'aigua que tenim nosaltres ve de la xarxa directament, aquestes 6 cisternes camions cuba de 20 metres cúbics cadascun que han sigut necessaris, un cop acaba, o sigui, la nit del dia 30, un minut després de que baixi el taló al Gran Circ de Nadal de Girona, els mateixos camions cisterna arriben a Fontejau amb bombes d'absorció, les mateixes que utilitzen els bombers, per exemple, quan hi ha una inundació en un soterrani, per engolir-les totes de nou, i totes, sense excepció, se'n van a la depuradora de Girona per tractar l'aigua i perquè torni a utilitzar-se. El Gran Circ de Nadal de Girona oferirà representacions fins aquest divendres al pavelló de Fontejau de Girona, on s'esperen gairebé 20.000 espectadors durant tota la setmana. Les quines baten rècords d'assistència a aquestes festes a la Garrotxa. Algunes de les que s'han celebrat per Nadal i Sant Esteve han penjat el cartell de complet abans de començar. De cares als propers dies se n'han programat més a diversos pobles de la comarca. Les quines tenen una doble finalitat. Suposen una tarda entretinguda pel públic i una font d'ingressos importants per les entitats que les organitzen. Una de les activitats més arrelades al territori per l'època de Nadal són les quines. L'únic que es necessita és un cartonet amb números, blat de moro i molta, molta esperança. Una de les quines més originals de la comarca és la que organitza el Club Escola de Futbol Bosc de Tosca. El cert és que per acomiadar l'any són moltes les persones que busquen una estona de diversió i, si no, que ho preguntin a les més de 750 persones que el dia de Nadal i Sant Esteve van reunir-se al local social del club. Bé, de moment perfecte, molt content de que després de la pandèmia puguem tornar a celebrar les famoses quines de Bosc de Tosca, siguin un èxit i veient com la gent s'ho està passant bé i ho està disfrutant. Per nosaltres, contentíssims de poder-ho celebrar un any més. La música, les rialles i la diversió hi van ser, però no per a tothom, perquè això sí, hi ha molta gent que es va quedar fora de la quina i que no hi va poder participar. Totes les entrades estaven venudes abans de començar les sessions. Bueno, per descomptat que les quines de Bosc de Tosca sempre han anat bé, que són un èxit, i no, aquest any no ha fallat, hem omplert les 3 sessions de moment que portem i content perquè veus la gent disfrutar i que s'emporta bons premis i que s'ho passa bé. La comarca, però, té carret per estona perquè abans d'acabar l'any i també una vegada iniciat el nou, queden encara moltes quines més per celebrar. La penya Oàpix omplirà la sala al Turín d'Olot aquest divendres en una quina que durarà fins a 1 de la matinada. La resta de la comarca, però, també té molt per dir perquè aquest mateix dia també en tindrà lloc una a Santa Pau i a Sant Feliu de Pallerols.
A Argelaguer, la Canya i Castellfollit de la Roca també se'n celebrarà un el primer dia de l'any, a Besalú, Tortellà, les Preses i Sant Jaume de Llierca l'1 i el 6 de gener i a les Planes d'Hostoles només el dia de Reis. El Bosc de Tosca intentarà penjar el cartell de complet per quarta vegada consecutiva el 6 de gener. Ridaura i la Vall d'en Bas també n'acolliran una el 7 de gener i Montagut i Oix el 17 d'aquest mateix mes. Representants del Futbol Club Barcelona i membres dels Almogaves es reuneixen per inaugurar el nou local a Olot. Ho van fer aquest divendres amb l'assistència de representants del club i membres d'altres penyes almogaves de la província de Girona. Els Almogaves han inaugurat de forma oficial el nou local social situat a la plaça Mora. L'espai ja es va obrir durant les festes d'altura en forma de preobertura i han anat agafant rodatge des de llavors. Em sembla que a la gent d'Olot li agrada. Després, molts partits del Barça, que el local antic potser ja costava que arribessin, doncs aquí és un bar que està pensant molt ja a ser un bar esport, un bar que puguis venir a veure partits del Barça o de bàsquet, de futbol. És un lloc que ja respira l'ànima i l'escalfor de molta gent que ve aquí a gaudir del club, del Barça, i ajudar-lo a la distància, no? Per tant, molt, molt, molt agraït per tots ells. El Xavi m'ho diu, que torna a haver-hi aquesta alegria que havia deixat d'estar, no? I per això és molt important aquest escalf que la gent ens dona. En l'acte hi han assistit representants del Barça i membres d'altres penyes d'Almogàvers de la província de Girona. Després dels parlaments i un piscolabis, els socis de la Garrotxa es van quedar per celebrar un sopar de germanor. La penya està bé de salut i des que hem arribat aquí al centre segurament millor. Estem fent socis nous. No ho sé si creixerem o no, però vull dir que mentre vagi vinguent gent aquí i anem sumant socis, el tema de carnaval també ens ajuda a fer socis. Hi ha gent que, per exemple, no li agrada molt el futbol o no és molt del Barça, però sí que li agraden altres coses que fa la penya. L'espai, a part de ser el local social dels Almogàvers a la Garrotxa, també és un bar-restaurant. Això sí, sense perdre l'essència culer. Els menús porten el nom de llegendes blaugrana. A la carta hi ha el menú Messi, el menú Puyol i el menú Cruyff, i estan inspirats en el seu caràcter. Serà des d'aquest nou espai on esperen poder veure junts el Barça aixecant títols al final d'aquesta temporada. Hem d'anar a mires. Menys ja, crec que d'allà on venim, menys ja no podem anar-hi. Ara és el moment de fer una pausa. A la tornada als esports anirem cap al pavelló municipal, on aquests dies prop d'una trentena de nens i nenes estan participant al Nadal esportiu. Uns anuncis i tornem. Fins ara. La Unió Esportiva Olot rebrà el Futbol Club Barcelona per segona vegada aquest any. En aquesta ocasió serà el Barça Atlètic de Rafa Márquez, qui visitarà l'estadi en un partit amistós en benefici de Càritas Garrotxa. El partit s'havia de jugar a l'estiu, com cada any, però es va haver de plaçar pel mal temps. La Unió Esportiva Olot i Càritas Garrotxa allarguen una vegada més el conveni de col·laboració que els uneix. El club referma, doncs, el seu compromís social en la prèvia del partit solidari que cada any organitzen en favor de l'entitat. El partit contra el Barça Atlètic, que s'havia de jugar a l'estiu, però es va suspendre per un aiguat, es disputarà dijous a partir de 6:45 de la tarda en un estadi municipal que els jugadors voldrien veure fer goig. Totes les persones que puguin, doncs, portar el seu granet de sorra i que vinguin a l'estadi ja no per al partit, sinó per la festa que això suposa. I també, com han dit, no? Doncs, com a jugadors i jo personalment com a entrenador de futbol base, doncs, em sento, o sigui, m'enorgulleix doncs, veure i dir que portem el logo a les samarretes, no? tant primer equip com futbol base. El canvi de data s'ha fet gràcies al compromís tant del club com del Futbol Club Barcelona. No el van voler suspendre, sinó aplaçar. I tot i les dates complicades, el president de la Unió Esportiva Olot, Joan Agustí, espera que el cartell del rival i la finalitat solidària facin realitat un somni. Seria molt maco omplir el camp. No demanem omplir el camp, sí que demanem que vinguin la gent que ve habitualment i si els aficionats del Barça, els penyistes del Barça, que Olot té dos penyes del Barça, doncs tenen la generositat de venir i de fer-s'hi en aquesta festa a favor de Càritas, serà fantàstic.
Des de Càritas Garrotxa es mostren un cop més agraïts i molt orgullosos de comptar a la ciutat i a la comarca amb un club compromès com l'Olot. Ho diu el seu president, Carles Oller, que recorda que al llarg dels 11 anys de col·laboració s'han assolit xifres molt bones de recaptació en aquests partits, en alguna ocasió rondant els 3.000 euros. Però lluny de posar-se objectius numèrics a l'entitat, tenen una cosa molt clara. Sigui aquesta quantitat, sigui una altra, de veritat que al final l'aportació l'agraïm immensament i la col·laboració sigui amb una quantitat o sigui amb una altra, nosaltres només podem donar que les gràcies perquè ens sembla que és el que la gent dona, que ho doni amb el cor i benvingut ens serà. Tot un Barça Atlètic de primera federació contra un Olot que juga una categoria per sota però que de ben segur hi tindrà molt a dir en un partit benèfic que destinarà tota la recaptació de taquilla a Càritas Garrotxa en unes dates clau per a qualsevol ONG. 26 nens i nenes participen al Nadal Esportiu de l'Ajuntament d'Olot. Tots ells gaudeixen durant 4 dies d'activitats diverses, entre les quals hi ha futbol, bàsquet o fins i tot patinatge sobre gel. Ja ha començat el Casal Nadalenc que organitza l'àrea d'esports de l'Ajuntament d'Olot i que durarà fins al dia 30. Són 26 els infants d'entre 4 i 11 anys que s'han apuntat al Nadal Esportiu. La veritat és que estem contents que es pugui reprendre una activitat com aquesta, una activitat de Nadal Esportiu, una activitat pensada per infants de la ciutat que tinguin ganes de passar aquestes vacances de Nadal practicant diverses disciplines esportives i, com bé sabeu, doncs, aquesta és una activitat ja consolidada en aquest calendari nadalenc de la ciutat. Entre les activitats hi destaquen el patinatge o l'escalada, però també hi haurà futbol, bàsquet i altres activitats per millorar la motricitat. Durant el primer dia del casal es van fer jocs perquè els infants es coneguessin entre ells. Primer hem començat amb jocs per conèixer-nos millor. I després hem jugat una mica a mataconills. I després hem jugat a l'estop, a un ratet. De moment sembla que els agrada. Sí. Sí, que és molt guai. És divertit. Sí, és molt guai. I us entretindreu molt. Més enllà d'entretenir els infants, les activitats també consten d'un component educatiu. A través de l'esport es vol potenciar els hàbits saludables, tan important sempre. Però en uns dies tan assenyalats com Nadal, aquests hàbits s'acostumen a perdre. Aquests dies alterem una mica els nostres hàbits, fent àpats segurament més generosos dels que estem acostumats, i és habitual que amb aquestes converses de Nadal doncs tothom recordi que potser ha posat algun quilo de més o poder ha fet algun excés de més. Crec que més enllà de l'anècdota, el que aconseguim incorporar amb activitats com aquesta és un hàbit saludable, el que aconseguim és que aquests infants incorporin el seu dia a dia l'activitat física i per tant veuen com quelcom normal que en el seu dia a dia caminin, corrin, practiquin algun tipus d'esport i per tant que tinguin una vida activa. En aquesta època de l'any les temperatures són més baixes i per això, a diferència del casal d'estiu o de Setmana Santa, la majoria d'activitats estan pensades per fer-se en interiors. No obstant això, es farà alguna sortida, com la de la pista de gel divendres que tancarà el casal. Olot Mits us ofereix la contraportada. Un dels actes més tradicionals de les festes nadalenques és, sens dubte, fer cagar el tió. Aquest dissabte, desenes de nens i nenes de Castellfollit de la Roca, equipats amb grans bastons, van farcir de garrotades el tió del poble. Els nens i nenes de Castellfollit van fer cagar el tió dissabte a la plaça Major. Amb un pal a la mà i després de cantar la cançó de rigor i apallissar el tronc, van rebre la recompensa. Clar, si no canten el tió no es desperta. Llavors van tots a cantar i quan tornen a cantar fan, caguen el tió tots junts i tots tenen un desallet. Aviam, el tió s'ha d'escalfar una mica, llavors clar, si no canten fort, la mainada del tió segueix dormint, per tant, s'ha de repetir la cançó les vegades que faci falta perquè el tió s'animi. D'aquesta forma, el poble encetava el Nadal, però encara tenen previstes altres activitats. Durant aquests dies hi haurà diferents activitats, també hi haurà un taller de fanalets, també a finals després de Reis hi haurà un concert de Nadal, per tant, són aquestes dates que tant agrada a la gent, que es puguin trobar amb la gent que estimen, doncs una mica, doncs això, no?, dels veïns puguin fer, doncs, celebrar aquestes festes amb acompanyats, i doncs això, per això hem preparat una sèrie d'activitats que creiem que són molt interessants per la mainada i per la gent en general. La majoria d'activitats estan orientades als més menuts, però, per exemple, el dia 7 de gener es farà un concert de música clàssica a l'Església Vella de Castellfollit. Olot Mits
us ha ofert la contraportada. I ara el temps, dia dels Sants Innocents, que no ens ha portat sobresalts ni sorpreses. Demà dijous arribaran alguns núvols, la majoria esquifits i sense pluja, i momentàniament baixarà la temperatura. De seguida, en Lluís Mipérez els donarà tots els detalls. Abans, però, fem un repàs del més destacat d'aquest dimecres. L'astrofísic garrotxí Santi Roca està treballant en el llançament d'un satèl·lit de l'Agència Espacial Europea. Fa unes setmanes es va aprovar el projecte que té com a objectiu conèixer millor els forats negres i que està previst per al 2030. L'Ajuntament d'Olot reconeix que els olotins es mereixen una oficina d'atenció ciutadana molt millor. L'equip de govern admet que l'espai que ocupa els baixos de Can Joanetes no és l'adient per dimensions i falta d'intimitat. La nova oficina situada al Firalet havia de ser una realitat aquesta tardor, però encara s'està adequant. El nou local social dels Almogàvers Garrotxins, situat a la plaça Mora, ja ha estat inaugurat de manera oficial. L'acte celebrat divendres va reunir socis de la penya de tota la província i representants del Barça. L'espai ja es va obrir durant les festes d'altura en forma de preobertura i ha anat agafant rodatge des de llavors. La Unió Esportiva Olot rebrà el Futbol Club Barcelona per segona vegada aquest any. En aquesta ocasió serà el Barça Atlètic de Rafa Márquez qui visitarà l'estadi en un partit amistós en benefici de Càritas Garrotxa. El partit s'havia de jugar a l'estiu com cada any, però es va aplaçar pel mal temps. Doncs això és tot de moment. Recordin que poden consultar tot el que passa a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Olot Televisió, Garrotxa Digital i Ràdio Olot. Nosaltres tornem demà. Que vagi bé, bona nit. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon dimecres. Ambient més fred aquest matí. Hem despertat amb alguna tímida gelada i també amb alguna boira. Igualment, la nit és força serena i permet veure aquesta lluna creixent que tenim amb tota la seva esplendor. Una fotografia, per exemple, molt maca i molt artística, amb l'estrella de Nadal al capdamunt de Joanetes, imatge que ens envia des de l'agrupació astronòmica de la Garrotxa, en Carles Gil. Aquesta tarda tindrem un bon cabàs de sol, per tant, temps molt tranquil, un palet de vent de Ponent o de Garbí, que serà més fort al costat del Puig de Calm, però en general la tarda serà força plàcida i amb una temperatura que baixarà una miqueta respecte ahir, però encara amb un ambient molt agradable. El dijous baixa un palet aquesta temperatura, despertarem amb força fred i la tarda no escalfarà tant com la d'avui, però en general el temps continuarà sent tranquil. Una altra vegada, sobretot al matí amb una miqueta de vent de Garbí més fort a prop del Puig de Calm i amb alguns núvols prims que sobretot ja demà al migdia i demà a la tarda es faran una miqueta més densos o si més no més freqüents, però no esperem que hi hagi pluges en el cas de la Garrotxa. I la temperatura, ja diem, demà baixa una miqueta. Estarem parlant d'una màxima de 12 graus a Olot, també 12 graus a Sant Joan les Fonts, 13 graus a Besalú, 11 graus a les Planes d'Hostoles i al matí despertarà força fred. 0 graus tindrem, per exemple, a Olot i la Vall d'en Bas, 2 graus positius a Santa Pau i a Montagut. A la resta de la demarcació, dijous, de temps ventós, sobretot al matí, a la serralada transversal, també cap a la comarca del Ripollès, i de núvols, alguns que sobretot durant la tarda es faran més abundants i especialment a l'Alt Pirineu acabaran deixant alguna gota o alguna volva de neu cap als 2.000 metres. A prop del mar encara el temps molt més tranquil. I atenció perquè divendres i dissabte torna a pujar la temperatura, especialment el dia 31 de desembre acomiadarem el 2022 amb una temperatura una altra vegada desbocada, per sobre dels 20 graus de màxim el dia 31. Per tant, un temps una altra vegada molt més primaveral
i sense pluges, alguns núvols prims i poca cosa més. I justament aquests núvols prims que deixen el cel emblanquinat, com era el cas de la Cerdanya, fotografia d'Antoni Lora, núvols en qualsevol cas molt esquifits, i a primeres hores del matí un cel ben encès, com el que podia fotografiar des de Besalú en Carles Pujolà. També tindrem sortides i postes de sol maques tant aquesta tarda com els propers dies. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem